Bona nit, Teceros, i benvinguts a la Batcova. Avui comencem així a pinyon Saco. i directe improvisat. Tenia ganes de posar-nos al dia, o sigui que aquí estem. Havíem de venir demà per presentar la llibreria Triglicèrid i parlar amb la Marta Canyegaral, qui la porta, però hem pensat que hi havia prou material com per no barrejar les coses demà i poder parlar avui d'una cosa, demà d'una altra, tot i que demà hi haurà una presentació d'un tràiler que, bueno, en Dani ja ens ho explicarà. O sigui que aquí estem. Què tal, Dani? Bueno, no sé, de vacances però de cul. Sí. Però bueno, perquè ens emmerdem coses de la becària, que m'emmerda coses. Ja m'ha dit, digue-ho, fes promoció. Sí, digue-ho, va. Bé, perquè estem liats al Festival Terra de Trobadors de Castelló d'Empúries, on tenim una parada i estem tota la setmana allà muntant la parada. I allà estarem el cap de setmana. Molt bé. També hem enredat a l'Albert, però bueno. Sí, també hi serem. O sigui que, de Ceros, esteu tots benvinguts a provar la teca que cuina aquest senyor. I jo faré el que pugui per allà. Per culpa de la becària, diu la Mercè. Sí. Total. Bueno, va, intentem fer una mica de promo, que sempre me'n descuido d'aquestes coses. Deixo el banner aquí sota amb els perfils on estem i el mail per si necessiteu contactar de forma privada. Recordeu que, a part d'aquí, estem al YouTube. Ens agrada molt créixer de seguidors com anem fent, o sigui que esteu tots convidats a marcar la subscripció i la campaneta perquè sapigueu cada cop que pugem alguna cosa. Entre les altres coses que tinc ganes de posar al dia aquesta temporada és donar-li un tom al tema del servidor del Discord, que van fer 4 proves i el tinc allà absolutament abandonat. Sí, és veritat. Agraint en Martí, que ell sí que l'ha fet servir i molt, perquè ens ha fet arribar coses a vegades per poder ensenyar aquí a través del servidor de Discord. I l'altra cosa és que vull mirar ja com podem posar-nos al dia amb el tema dels que me demaneu que ho passi àudio per pujar-ho a l'iVox, que hi ha gent que me comenta que els hi va molt millor. Ui, tenim en Pau, en l'Adrialíssimus, doncs benvinguts a tots. Bona nit. Pues, què vols començar? Per les notícies a la casa? Sí. Doncs n'hi ha unes quantes. Tiro-'t la careta de les notícies i som-hi. Doncs ja estem aquí, va. Ja pots tirar a pinyon amb les notícies, que les 4 coses que m'has dit, algunes no estaven ni al cas i tinc moltes ganes de saber-ne el detall. Doncs, bueno, anirem per ordre. La primera, tal i com la tinc aquí, la de el director de Shazam, David, que mirar el nom perquè no sé el de David F. Sandberg, director de Shazam, que amb els rumors de que, bueno, amb el retras de la pel·lícula i amb els rumors que hi ha de que si hi haurien reshoots o no, ha sortit al pas i dir que no hi ha reshoots, que tot va amb la producció normal i que el canvi de dates és perquè, bueno, deien que els aniria millor en la data on estava Aquaman, que és on s'ha posat, que no on estava ara, que lògicament ja ho havíem dit, que coincidia amb Avatar, que dius una mica de bojos coincidir amb Avatar, però bueno. Coincidir amb Avatar era un suïcidi. Allò era un suïcidi tècnic. Un tret al peu amb totes les de la llei. Doncs a mi em sorprèn, que surti al pas per dir que no hi ha reshoots. Això és el que ha dit. Tot apuntava que sí, Dani. Bueno, de Shazam segurament és de la que menys s'ha parlat. Rumors n'hi ha de totes, però, bueno, jo no crec que... Bueno, això és el que ha dit, que reshoots no n'hi ha, que va amb la producció normal. Espera, mira, tenim una pregunta, anem a aclarir-ho. Sí, a vegades, i em disculpo, Triglicèrid, a vegades donem per entès que el vocabulari, que ja mirant que no sigui molt tècnic, però tot i així ens hem acostumat a dir les coses com venen nombrades en les pròpies notícies, que moltes són yanquis, i un reshoot. Un reshoot és quan van a tornar a gravar
escenes noves per afegir a la pel·lícula. Bé sigui per canviar alguna cosa de la història, perquè hi ha hagut una modificació de guió, o perquè, quan han fet el visionat de prova, consideren que hi ha escenes que no estan a l'alçada de la qualitat de la resta de la pel·lícula. Sigui per una mala interpretació, sigui perquè pot donar algun tipus de confusió, corregir alguna cosa d'aquella escena, les torna a gravar fent un reshoot, o simplement per afegir coses noves, o per corregir coses. S'ha parlat molt dels reshoots d'Aquaman, que en aquest cas eren perquè tornaven en Ben Affleck com a Batman i en principi deien que tornaven a fer les mateixes escenes on sortia el Batman de Michael Keaton, però fetes amb el Batman de Ben Affleck. I fer això és fer un reshoot. Espero que hagi quedat clar, Em sembla que és la manera més senzilla d'explicar-ho. I el tema dels reshoots és una cosa que és bastant habitual. El que van fer amb la d'en Jack Snyder, bueno, és Zack, en Z, però sí, ja t'he entès. Sí. Bueno, en Joss Whedon va fer reshoots. Reshoots normalment se'n fan a quasi totes, Vull dir, el que passa és que ara avui dia amb tot això de superherois i això, ara quan passa alguna cosa de seguit se sap, però em passa des de pràcticament sempre, Sí. Que passa que abans passava molt més desapercebut o no s'arribava a saber o, bueno... Sí, perquè hi ha molta notícia sensacionalista, diguem-ne així, d'aquest de tipus premsa groga, que aprofita el fet de que se sap que s'estan fent reshoots per dir que la pel·lícula no és bona o per buscar algun tipus de polèmica i tot és per buscar el clic en els perfils d'internet per aconseguir visites, la majoria de les vegades. I sobre l'exemple que tu posaves, quan en Zack Snyder va abandonar la pel·lícula de la Lliga de la Justícia, li van encarregar acabar-la en Joss Whedon i en Joss Whedon va fer una sèrie de reshoots que si tu et mires aquella versió de la pel·lícula veuràs que, per exemple, en Ben Affleck ja havia perdut aquell punt de forma tan extrema i se li nota, per això hi havia la broma de que deien que aquell Batman hi havia escenes en la que semblava que s'havia menjat un paquet de magdalenes al Mercadona. Després, en Zack Snyder, quan li van deixar acabar la pel·lícula, va gravar escenes noves, que, com que eren absolutament noves, tampoc es pot dir ben bé que fossin reshoots, però sí, també es podria dir que amb reshoots va acabar la pel·lícula. Doncs, tornant al fil de la notícia de Shazam, hi ha una cosa que t'has fixat que va sortir una sèrie de rumors que deien que hi veuríem a la Gal Gadot com a Wonder Woman i que hi havia una filtració, una possible filtració, que era un rumor, no es va confirmar mai, que deien que hi hauria algun interès amorós del protagonista cap a la Wonder Woman, però és que s'han eliminat, s'han esborrat aquests rumors. Jo crec que seria en plan estil broma, igual, estil la primera, si hi ha alguna cosa. El tràiler que ens va agradar, ja dona peu a que hi ha un punt d'humor important, però que tampoc semblava desmesurat. Ja veurem la pel·lícula com és. I jo ho torno a dir, a mi em sorprèn que surti el director per dir que no, que la pel·li ja està per bé i que està en postproducció. Que ha dit que estaven en producció, que estaven tocant colors, efectes digitals i poc més, que el rodatge fa temps que està acabat i en principi no hi ha planejat fer cap reshoot ni gravar res. Jo aquí també, trencant una llança a favor del director, les declaracions d'en Dwayne Johnson... Right. Tenim una right? No sé, és que com que no tinc obert ara, perquè tinc les notícies, no ho veig. Pues no, a mi no me surt. Hem tingut una right? No sé, la Mercè ha posat aquí right. No sé. La Simmer, diu, la Simmer valenciana, no sé. Doncs no m'ho ha posat, Ara, Simmer valenciana està realitzant una... Hòstia, doncs m'acaba de sortir ara el missatge, tio. Jo crec que avui no va gaire fi, això, perquè jo he hagut de tancar un parell de vegades perquè no em sortien, ja tornava a estar que no em sortia per escriure ni els comentaris. Moltíssimes gràcies per aquesta raid, Simmer. Ens ha hagut d'avisar la Mercè des del xat. Tot just m'ha sortit ara fa un moment. Mira, ara me torna a dir que està fent una raid. L'hosti. Què li passa al Twitch avui? No sé, però jo diria que avui no va gaire fi. Ja et dic que he hagut de tancar un parell de vegades perquè no em sortien els comentaris ni res.
Bueno, I ara, com mentre que ho aguanti... tinc així en petit perquè estic amb les notícies, no ho veig. Vale. Si no, jo tenia obert el panell de notícies teves del teu Facebook, és allà on te les vas guardant i no se m'havia escapat. Pues gràcies, Mercè, per avisar-nos i moltíssimes gràcies, Simer, per la raid. Doncs els que hàgiu vingut estàvem repassant les notícies i encara estàvem per la primera, que ha sortit el director de Shazam 2 dient que no es fan reshoots. I el que anava a dir, no creus que és com una mica un cop de puny sobre la taula del director per dir que ja n'hi ha prou de que defenestrin la seva pel·li després de les declaracions d'en Dwayne Johnson dient que no s'han de barrejar Black Adam amb Shazam quan és lo natural pels personatges? Perquè si no... allò que va fer, que la va menysprear descaradament. Sí, aviam, veient com anava la primera, bueno, sí que hi havia referències bueno, sobretot a Superman, a Batman i això, però feia petites referències, no sortia res, a part del Batarang i algun comentari. Sí que era una producció poder menor, comparades amb la resta, i l'estil de la pel·lícula, com ara deia en Pau, que a ell no li agrada, bueno, no em va desagradar, poder no... La vaig veure i ja està, bueno, està bé, ja està, m'ho vaig passar bé, la vaig veure. Millor que, per exemple, Esquadrón Suïcida o això, per mi, l'estil de broma i això. A mi em va agradar, poder no és el que més m'agrada, però, bueno, com el que dèiem sempre, produccions d'aquestes n'hi han d'haver. És un més a més de tot per acompanyar tota la resta. Sí, engrandeixes l'univers. I clar, aquesta poder, si la compares amb Aquaman o amb Black Adam o d'això, o Flash, bueno, suposo que seguirà una mica l'estil de la primera. Ja, bueno, jo són pel·lis d'aquestes que per mi són benvingudes. I a casa a les nenes els hi va agradar, Vull dir que no... Els nens igual. Ui, els nens es van tirar una setmana dient Shazam, cridaven Shazam per tot arreu. Vull dir que més, que ja estava plantejada per captar públic juvenil, infantil. No, si és com diuen sempre, no està... O sigui, han de ser-hi aquestes produccions. El problema és que no podem tenir només això. Ja, aquí estem. Tota la resta, perfecte. Hola, Almada, què tal? Yep. Almade, perdó. Almade com va el curro? Que estic de vacances. Bueno. És qui m'has dit que entraria? No, aquest és un altre company. Vale. L'altre poder estar per aquí i no dir res. Ell ho mirarà i no comentarà. Avui ha sortit a les 5. Carai. Cabron. Bueno, ja correràs més demà. Et recordes de mi demà. Bueno, doncs per on vols continuar, va? La següent, aquesta poder l'hauries de punxar, és els pòsters de Black Adam, pòsters nous que han sortit de Black Adam. Ara mateix. Que el que no tinc és els anteriors per dir... Ja el buscaré, que ensenyem a aquests que són xulos i ja buscaré el que ha sigut el cachondeo. Aviam. Que és que no es poden permetre fer cagades com la que varen ensenyar. Doncs aquí ho tenim. Han presentat una sèrie de pòsters nous, no? Per lo que em dius? Sí, i en principi, que és el que dèiem, demà anuncien en principi que sortirà nou tràiler de Black Adam. Exacte, això és el que dèiem de que demà nosaltres estarem per un altre tema. Si ens dona temps l'ensenyarem, si no, doncs ja ho tractarem quan puguem. Quina merda de pòster. T'haig de donar la raó en un sentit. Tots els fan iguals ara, tio. Hòstia, jo no veig la mà d'aquell artista gràfic d'abans. Ara és un còpia-pega amb fondo transparent de les diferents figures que surten a la peli i ja està. I aquest encara té alguna cosa. Encara té alguna cosa amb el els anteriors en els anteriors n'hi havia de molt cutres, O sigui, el que és el de Black Adam estava bé, però veies la resta, tio, com la resta de personatges que els ficaven un per separat, els de la JSA, n'hi havia alguns que deies, hòstia, jo que no tinc ni puta idea de fer això, poder em veuria capaç de fer-ne una mica millor, Aviam, a lo que jo em refereixo. Aquest encara té un algo, perquè veieu aquí un tomoc al mouse? D'aquí a aquí encara hi ha, amb el motiu del llamp, que va associat a Shazam i a Black Adam, et parteixen la imatge deixant a Black Adam a darrere amb els personatges per davant
s'esforcen molt en donar importància a la figura de Hawkman perquè saben que hi ha molta gent que li és molt simpàtic aquest personatge. Per prestigi, Pierce Brosnan amb el seu Dr. Fate sempre el destaquen una mica i els altres anem de més a menys, claríssimament. Amb aquests Home, jo crec que han de dos... tirar de Dr. Fate per promocionar, ja que és qui és, en Pierce Brosnan. Vull dir... Jo aquest encara li veig alguna cosa en aquest pòster. El que havíem vist fins ara eren bones fotos de Dwayne Johnson i la resta... I la resta eren molt cutres, eh? Molt cutres. El de la noia, que no recordo el personatge del Ciclón. Sí. Hòstia, veia el d'això i era estil el que havíem vist en Baquel, eh? Hòstia, ho veia molt cutre, eh? Molt cutre, el pòster. Aquí els trajes encara es veuen una mica més bé. Aquí sí, aquí encara es veu millor. Vale, doncs el típic, veus el que dèiem. Sempre bones fotos d'en Dwayne Johnson. Te poden agradar més o menys, però almenys es nota que hi ha un treball. És la primera imatge... Aquests estan prou bé. És la primera imatge decent de Hawkman que ens ensenyen. El Dr. Fate, mira, en aquest pòster el que té de bo és que es veu els gravats del casco. I em té encuriosit la insistència d'aquest mocador de coll amb el símbol de les creus. Alguna cosa hi ha d'haver amb això. No t'hi has fixat fins ara, que sempre se'l veu amb això? Hòstia. No. Ciclón. Aquí comença a tenir bona pinta, almenys, el traje. Ja et dic que jo en l'altre el vaig veure, els altres que s'havien vist, hòstia, ho veia molt ordinari. Ho veia molt cutre. Sí. L'Atom Smasher... Bueno, encara. Sí. Aquí encara. Bueno, són aquestes. Tornem a la primera. Pues, bueno, comencen a tenir bona pinta. I amb això no te falta part de raó i el de que estan mal retallats... Eren pitjors els anteriors. No sé si heu vist aquella foto que per Twitter es va viralitzar on es veu el braç tallat. Hòstia, jo crec que no, eh? Igual me l'han colat, però si me l'han colat a mi, li han colat a mig Twitter, eh? Sí. Hòstia, ara no me'n recordo on te la tinc. Te la vaig passar a tu, que sí? Crec que sí. Sí, me la vas passar. Vale. Pues, mira, l'ensenyaré directament d'aquí, vale? Que és la que està retallada. Ho amplio perquè es vegi. És molt cutre. I a més és que està aquí en Homan... No, i mira la caputxa de l'Atom Smasher. Quina mala postproducció es veu aquí, tio. Vols dir? Això sembla... Deadpool, no sé si era fake. Exacte, sí. Hòstia, no sé, Però mireu aquí, això és que està posat per sobre tapant l'ombrera del traje de Hawkman. Si és real el que ho va fer, jo em sembla que està al carrer ja. Perquè, Déu-n'hi-do, Espero que sigui fake. Jo espero que també, perquè... T'hi has fixat que ja sé que ens acostem a la data d'estrena, però van treure aquella tongada de pòsters i immediatament de seguida han tret els altres que estan més treballats. Però és que els primers eren molt dolents, ja et dic. A part del de Black Adam, que estava bé, hòstia, la resta, ja et dic, el de Ciclón, per exemple, i el d'Atom Smasher eren horrorosos, Com a poc. Però veiem, Pau, els de CW estan millor. Sí. Pues va, som-hi. Les que tinguis que no siguin DC, després ja les tirarem en el racó de Gatsu, si vols. Bueno. Que veig que en tens per aquí de barrejades. Sí, bueno, vaig guardant tot el que veig. Ok, doncs va. Què toca ara? Superman i Lois? Sí, en principi l'actor que havíem dit, no recordo el nom ja, del que en principi s'havia rumorejat que seria el reemplàs per Jonathan Kent a Superman i Lois en aquesta tercera temporada.
Doncs al final no era aquest que havíem dit i s'ha dit que és Michael Bishop. Serà el nou Jonathan Kane a Superman i Lois, que encara no ha començat rodatge. Crec que Encara no? començaran ara... Comença ara... No sé si ho posava per aquí. Crec Ara t'ho que punxo. començava a l'octubre o finals de setembre. Doncs en Michael Bishop és aquest aquí. Michael Bishop serà el nou Jonathan Kent a Superman i Lois. Aquí se'l veu més bé. Això ho posava per aquí, que posava... Espero que se'n surti. El rodatge encara no havia començat. Vale, Dani, en Pau ens pregunta què ha passat amb l'altre. No, bueno, a ell se li empixa Superman i Lois i poder no se n'han enterat. Doncs l'actor que feia fins ara de Jonathan Kent marxava perquè, bueno, per problemes, en principi va dir que eren per problemes personals i que deixava la sèrie. I, bueno, que no hi seria per aquesta tercera temporada. No sé si tornarà, jo crec que no. Tal i com m'han pintat les coses, jo crec que marxa definitivament. I, bueno, el bo és això, que no havien començat a rodar i han pogut, bueno, han hagut de canviar, ja veurem si ficaran alguna excusa o simplement el canvien i endavant. Van al·legar que... S'havia de posar en tractament o alguna cosa, problemes mentals, alguna que no estava bé, no estava a gust, que s'havia de... Bueno, que la salut mental, o una cosa mental era el primer i que per això es veia obligat a deixar la sèrie. Ja estem. Que m'agafin a mi i així puc conèixer la Sara. A tu te va la Sara, eh? Sempre ho has dit. Sempre. Bueno, doncs notícia dita. En Pau ha fet un comentari i és veritat. Té certa retirada l'altre germà, en Jordan. Bueno, després ja ho veurem, amb aquesta foto poder de fa temps o... Sí, vés a saber. Bueno, el que se li pot canviar i no té res a veure. Bueno, doncs per on seguim, va. Aquesta estava curiosa i és que Elon Musk, el famós Elon Musk, multimilionari, es veu que es va ficar amb la producció del Senyor dels Anells. Sí, aquesta me l'has d'explicar, perquè sí. Aquesta no, a mi m'has enganxat a peu canviat. Es veu que per Twitter va criticar la sèrie del Senyor dels Anells. I es veu que es va passar una mica. Es veu que, bueno, els va posar una mica bastant malament. I... suposava... No. És que no recordo ben bé com el que havia dit. Però qui ha contestat a l'Elon Musk? Es veu que té un pic, perquè es veu que té un pic amb el jefe d'Amazon, en Jeff Bezos, i com que és d'Amazon, poder ve per aquí en el merder. La crítica d'Elon Musk. Vale. Sí. L'Elon Musk, perquè us situeu, és el propietari de Tesla. Sí, que ara havien de comprar Twitter, precisament. Sí, Twitter, i es va tirar enrere i ara estaven merders de judicis i no sé què, perquè no era legal. Sí, bueno. Twitter el vol portar al tribunal yanqui. Pues, qui ha contestat a l'Elon Musk les crítiques contra Amazon i contra el Senyor dels Anells? Mira, espera, que tinc el que va dir Elon Musk. Va dir, Tolkien debe estar revolviéndose en su tumba. Todos los personajes masculinos de la serie son cobardes, imbéciles o las dos cosas. Solo Galadriel es valiente, inteligente y simpática. En sèrio? Sí, en 2 capítols deixen aquesta rajada, el tio? Sí. Déu-n'hi-do. Pues no, aquesta se m'havia escapat. He estat una mica desconnectat jo aquests dies. I va sortir Neil Gaiman y le va a contestar, Elon Musk no acude a mí en busca de consejos sobre cómo dejar de comprar Twitter. Y yo no acudo a él en busca de críticas de cine, televisión o literatura. Això és el que li ha contestat ell. Molt bé, molt bé, molt bé. Més que res per qui és, no? Sí, sí. Neil Gaiman, quan ell escriu alguna cosa, hi ha molta, i quan dic molta és molta gent que el llegeix que l'està controlant al minut, eh? I per qui no estigui al cas, Neil Gaiman és l'autor del còmic, entre altres coses, moltes altres coses, del còmic de Sandman, del que
hem vist la temporada a Netflix, que hem fet la sèrie. Vale? Vull dir, perquè estigueu una mica situats. Pues ho trobo molt bé. L'Elon Musk, jo no sé si és que té necessitat de sortir a que li facin la foto, perquè després del judici de l'Amber Heard amb en Johnny Depp, com que ell ha sortit esquitxat de tota aquesta història, l'Amber Heard, després ha vingut el fracàs de la compra, que encara no ha acabat el cuento, de la compra de Twitter per part d'Elon Musk, amb els merders legals amb els que s'està enfrontant. Mentrestant, el de l'Space Odyssey aquest, que no sé si han tornat a tenir algun disgust amb alguna dels llançaments. Vull dir que miri què passa primer a casa seu abans de ficar-se a casa dels altres. Que ja està bé. O sigui, que molt a favor de Neil Gaiman. Però hi ha molt de merder, Twitter, amb el Senyor dels Anells. Molt de merders. Per exemple, l'Alberto Follen, per exemple, amb alguns comentaris que deixen anar i li tiren a sobre... Sí, van al degüello, però d'una manera exagerada. L'Alberto Follen és aquell youtuber de Saragossa que ens ha acompanyat un parell de vegades i ell és un gran defensor de tota l'obra de Tolkien i s'ha dedicat a fer una sèrie de vídeos i divulgar les coses que ell ha vist, de les referències que ha trobat en els tràilers i en els capítols, i a l'hora d'ell explicar de manera... És que ell no es nota hater, Ell mira de trobar-hi sempre la part bona. Exacte, és que no em sortia... Merci, Dani. I aquí se li estan tirant a coll. Però és molt exagerat. Molt exagerat, tio. Una cosa... Pues res, que tenia ganes de dir-ho perquè jo m'he ficat amb algun dels fregaus dels que se li tira la gent a sobre perquè no és just que li contestin aquelles coses. I més ell, que vull dir, no es fica en merder, tampoc no és que s'hagi ficat amb ningú ni hagi dit res dolent, sinó ell mira sempre el positiu i mira de buscar sempre les parts bones, el que és dolent. Ja m'ho diu, que no li agrada, però ho diu d'una manera que ell no es fica en merders ni ho diu malament ni res, tampoc. Pues jo ja ho dic aquí. A mi els Anells del Poder m'està agradant moltíssim. A mi també, aviam, jo ara un col·lega que també és molt fan de El Senyor dels Anells, l'Ivan, ara que estem liats allà a la parada i que l'estem passant tant ahir com avui tot el dia i demà encara ens toca i ens tocarà fins diumenge i hem estat parlant d'això del Senyor dels Anells i sí que a ell també li està agradant, que hi ha coses que no li agraden perquè s'ho salten a la torera, però bueno, també hem dit que com que no tenen els drets de Silmarillion, hi ha coses que no poden fer. Ja m'ha sorprès, per exemple, que toquessin algunes coses que alguns Silmarillions, per exemple, ja els han anomenat, i jo pensava, no ho diran perquè no tenen els drets. Però bueno. Sí, van molt al límit del que poden fer. Sí, es veu que tenen molt marcat el que poden fer i el que no, i per això hi ha moltes coses que no podran tocar com la gent vol. Exacte. O bueno, el merder venen també d'altres coses, de personatges, canvis de sexe i tot això. Pues el que diu en Pau, per mi, és la clau de tot. La gent li té enveja per lo bo que és, aquest l'Alberto Follen. Per mi no hi ha més. Per mi no hi ha més. És un crac. Us recomano que mireu, si us agrada la música, com tu, Triglycerid, ha fet un anàlisi de la banda sonora, perquè Amazon la va alliberar i està disponible a tot arreu. I ha fet un estudi, ha desgranat una mica les coses que ens poden, les pistes que pot donar la banda sonora, perquè aquest nano és músic, li apassiona la música. I ole el vídeo que ha fet, molt recomanable. Però bueno, va, seguim. Bueno, la següent ve relacionada amb un còmic la continuació de Flashpoint, que bueno, es veu que en aquest còmic, la continuació de Flashpoint, que es diu Flashpoint Beyond, la Martha Wayne es veu que ha dit el nom del Joker d'aquell univers, que és Tierra Prime, que és Jack Oswald White. Bueno, l'he convertit perquè, mira, em sembla que és de les poques vegades que s'ha fet oficial el nom d'un Joker. Sempre... Bueno, no així com altres personatges que sí que se sap sempre qui són, en Joker sempre ha estat molt amagat qui és... Sí, és veritat. Donar l'identitat sempre... Per què, Pau? Què ha passat?
M'he deixat 35 pavos en grapes de Tom Taylor. Però a que t'estan agradant. A que t'estan agradant molt. M'assembla poc. M'assembla encara poc. 35 euros està prou bé. Home, grapes tampoc són tants números, eh? Aquestes van a 2,50, oi, Pau? 2,50 o 3,50? Estan molt, molt bé. Soc estudiant, Déu. És que... No sé, perquè em sembla que n'hi ha a 3,50, de grapes. No sé, si són 3,50 són 10. Les últimes són més cares, diu. Sí. 3,50, veus? Sí, 3,50. És que va semblar veure que eren 3,50. Ja que hem tret una notícia de Comic en paper, que d'aquestes m'agradaria poder-ne trobar més sovint, però costa. També anem amb cuidado amb les coses que recomanem. Sempre diem les coses que hem llegit que ens agraden, però collons, que les que hem llegit d'en Tom Taylor són una passada. Decesos. En Dani no es cansarà mai de recomanar-lo. Espera't. I jo, que me vingui algú i me digui que això no és recomanable. El Nightwing de Tom Taylor. Que, per cert, el vaig comprar després de sentir-te parlar de la col·lecció anterior de Nightwing. Aviam. Després ja punxarem les notícies quan torni en Dani, que ha anat a buscar. I allò de Batman White Night Beyond m'està agradant. M'agradaria dir que no, però m'està flipant. El Night Beyond és el de l'Último Caballero? Aquell que va amb el cap del Joker amb una... No, ara m'estic liant. M'estic liant de història de Batman. És que n'hi ha diverses que... Va, Dani, digues. No he pogut resistir ja. Ja has aconseguit el tercer? Sí, l'únic que no és l'edició especial, que jo el que vull, que és com el que tinc els altres, és l'edició especial. El de la portada en 3 dimensions. En relleu, sí, en 3D. Perquè encara no ha sortit, havia de sortir, arriba en retras, no sé què, i tenien ja aquest i dic, me l'enduc i quan arribi l'especial ja m'ho dirà, sí. Ho sento molt. Pues ja farem algun tracte amb aquest que tens ara. Sí, quan tingui l'altre. El Caballero Blanco, la tercera part. Doncs t'haig de dir que el Caballero Blanco m'ha costat, se m'ha fet una mica bola, li haig de tornar a donar una oportunitat, perquè tenia coses molt millors que li tenia més gana. Jo el tinc a la pila de pendents encara, el Caballero Blanco. Vaig comprar una edició especial, superguapa, no sé què, la vaig veure i la tinc allà i a la pila de pendents i encara no... No puc més. Pues me n'alegro molt que estiguis disfrutant d'aquesta col·lecció. I la pasta va i ve. Com diu en Dominic Toretto en les pel·lis de Todo Gas, lo importante es lo importante. La pasta bien i va. Pues ell parlava de la família i aquí estic parlant de còmics. No passa res. Vale? Bueno, va, feta la broma, seguim. Molt curiosa la notícia, per cert, això de que donguin una identitat del Joker. No deixa de ser curiós. Vale. Què diu? A mi el primer em va encantar, una edició en blanc i negre i el segon fot fàstic i aquest promet. Vale. Ja et dic, el Caballero Blanco tinc ganes d'enganxar-lo i donar-li l'oportunitat que es mereix, perquè també me n'han parlat bastant bé. Però jo estic parlant del primer arc, aquest segon que dius tu no estic al cas. Vale. Vinga, Dani. La següent és un rumor que fa dies que es diu, però bueno, és que se'l col·loca tot arreu, aquest home, Henry Cavill, que ara s'estava parlant de que podia anar a la segona temporada de House of the Dragon. Toma, aquesta. Sí, aquí surt, jo he vist notícies sol i aquesta la vaig trobar que deien amb Elizabeth Olsen també, que tots dos podrien anar a fer alguna cosa a la segona temporada de House of the Dragon. Bueno, si és per anar a House of the Dragon no passa res, no, Dani? No és anar a fer res a Marvel. Bueno, de moment, fins que no hi hagi res definitiu, que no vagi enlloc, i quan sigui definitiu ja ho veurem. Oh, tio, que ha de pagar la hipoteca, aquest pobret. Sí. No, Pau, no, perquè llavors ja ens en podem despedir. Va. Si entra en una franquícia com la de James Bond, veig molt complicat que torni a vestir de Superman, eh? Sí.
perquè les d'en Bond no voldran fer la cagada de les dues últimes amb en Daniel Craig, que és que se'ls hi va passar una mica l'arròs i aniran a Pinyon a exprimir-lo, si l'agafen allà, perquè el que jo no veig és que agafin a un Idris Elba o algú que està en el límit de l'edat física per interpretar el personatge per les escenes d'acció que esperem. Perquè, a veure, però és que James Bond s'estan rumorejant molt que... S'estan rumorejant de tot. Últimament també deien que volien agafar un actor més jove del normal... No ho sé. És que no sé quin actor vaig veure que deien que podia ser i que era molt jove i que... No ho sé. A veure, pues, bueno. A House of the Dragon, hem parlat una mica del Senyor dels Anells. House of the Dragon, jo dic que aquí a casa estem dividits, Jo soc del Senyor dels Anells i l'Irina, la meva dona, és a muerte en House of the Dragon. Li està a mi m'estan agradant les dues. A mi li agrada molt més que a mi, a House of the Dragon, i a mi m'està encantant la del Senyor dels Anells. A mi també. Jo tiro una mica més per el Senyor dels Anells. Vale. Doncs tu diràs, seguim. Sí, la següent... diuen que, segons els últims informes, en Dan Lin, que estàvem dient que els rumors, també ens ho va dir l'Ernest el dia que va venir, que en principi era el que s'havia proposat per agafar el càrrec de jefe de DC Studios. En principi s'havia proposat en aquest home, que semblava bastant definitiu, segons com ens ho va plantejar l'Ernest. I he trobat bastantes notícies que diuen que ho ha rebutjat i que no serà ell. Me sorprèn perquè la font d'informació de l'Ernest és aquest senyor que informa... No hi havia res jo no havia trobat res oficial, Quan ell ens ho va dir, tot eren rumors, Aquesta també és rumor, però ja ho he vist a 3-4 pàgines que diuen que no ho serà. Inclús en alguna deien que ell mateix havia sigut que ho havia rebutjat. A més, es veu que havia fet unes declaracions dient alguna negatiu dels fans de Snyder o alguna cosa així. Sí, això era l'últim que havíem parlat tu i jo, que tu m'ho vas explicar, que... No les he trobat, no ho he trobat. Ho he estat mirant i no les he trobat. He trobat la notícia que ho deia, però no he trobat les declaracions ni he trobat el que va dir exactament. Clar, és que no sé si ha sigut via Twitter, jo no ho he trobat, no sé si ha sigut amb algunes declaracions amb algun periodista o algun portal, no he localitzat, o sigui, citen les declaracions però enlloc les he trobat, igual que tu, perquè volia veure ja què havia dit contra l'Snyder que s'hagués posat d'aquesta manera per saber què havia provocat aquesta reacció d'ell, ara que semblava que agafava el càrrec de l'Snyderverse, si és que es restaura, amb la qual ho trobava molt, molt estrany. I, bueno, no ho sé, que ara surti que no sé, ho trobo una mica raro. Però, bueno, serà per sorpreses amb DC. Punxo un moment la notícia perquè li poseu cara en aquest home, vale? En Dan Lin és aquest. El que jo sí he trobat, que em sembla que això t'ho havia comentat, que jo que segueixo uns quants streamers, youtubers americans, alguns d'ells de Centroamèrica, hi havia molta controvèrsia amb la nominació d'aquest home i sortien amb atacs de que com podia ser que un oriental es fes el càrrec, imagina't tu la tonteria, que un oriental que havia de saber del món dels superherois de DC per poder dirigir una cosa tan complicada i que no la cagués ja només d'entrar al fer el primer pas a la casa. Però, hòstia, per favor, tio. Sí, això no ho he vist enlloc. Hòstia, jo sí, jo ho he vist en diversos vídeos que es referien tots a una mateixa notícia conforme atacaven amb aquest home per motiu racial. Però quina xorrada és aquesta? Mira, exacte, Pau, quina xorrada. És que és d'imbècils.
Pot fer bé o pot fer malament, però això no té res a veure amb que sigui oriental o jo què sé, és igual. Quin motiu és? Però si encara, aviam, suposem que no se sap que ha dit que no. I que aquest tio arriba allà i diu, vale, agafa't el control. Però espera't que faci alguna cosa, no? A criticar-lo? Home, segons el que s'havia parlat, que ell havia estat darrere d'intentar fer lo de la Justice League Mortal aquella i ell, en principi, jo havia vist declaracions de fa temps que ell era una cosa que se li havia quedat una espina clavada, que ell tenia ganes de fer coses amb els superherois de DC. Que aquest tio s'estima els personatges, no hi ha cap mena de dubte. Que tindria una visió diferent de la que ens ha donat en Zack Snyder? Doncs probablement. Vale? És el que fa falta, vés a saber. Però espera't que faci alguna cosa, no?, a criticar-lo. No diguis que per aquest xino oriental o no sé què, aquest tio no val per res. Però quina tonteria és aquesta? És que ho trobo demencial. Ja. Bueno, és bàsicament el que està passant amb els anills de poder, eh? El que s'estan ficant molt és atacs racistes en l'elfo que surt negre i en el peloso, que és el que seria la raça dels hobbits més endavant, que també n'hi ha un de raça negra, i és amb el que més s'estan ficant. Però és que inclús he vist declaracions de l'actor, del que fa de Peloso, contestant als atacs racistes. Vale, i mira, en Hamada també és mig oriental i no és el motiu perquè el tio sigui un desastre. Vale, ja està. Que ho és, però que no té res a veure que sigui oriental. Vale, ja està. Elon Musk no és oriental i mira, s'ha ficat també. En fi. Bueno, va, que em sembla que tens una altra notícia que torna a tocar el tema del còmic en paper o en tens alguna altra abans? No. Després d'aquesta en la link, just a sota, és aquesta. I és que Sector Lejano ha guanyat el premi a millor història gràfica a la 80a edició dels Premis Hugo. Vale. Recordem que aquest còmic tu ens havies parlat i l'havies recomanat. A mi em va agradar molt. I tu pots llegir sense haver llegit gaire res de Green Lantern, està tot a part de res de lo que hi hagi de Green Lantern, te'n pots llegir sense saber-ne res, t'explica lo suficient i és una història a part, un personatge nou. A mi em va agradar. Alguns diran, bueno, que és molt el que s'està fent ara amb personatges així LGTB, perquè, bueno, li agraden les noies, però és el de menys. Té alguna relació amb una dona aquí? Sí, però bueno, és un personatge... Que això ho feien un personatge nou, em sembla perfecte. A mi el que no m'agrada és que t'agafin un personatge de sempre i et diguin, no, és que ara li agraden els tios. Dic, per què? Perquè ho diguis tu, ara, després de 80 anys. Que s'ha fet amb diversos personatges, això. Collons, amb l'Alan Scott, el primer Green Lantern. Scott, amb en Robin, en d'això, amb en Tim Drake, es va fer, no? Era en Tim Drake, no? Sí. Sí. De la trolejada que em va fer sobre el còmic en Pau l'altre dia. Exacte. Vull dir, aquest és un personatge nou i vull dir, poden fer el que vulguin. Que li agraden els tios o les dues coses, bueno, és el de menys. A mi el còmic em va agradar molt, la història està molt bé. És un premi Hugo en el món del còmic, és un molt gran premi. És molt important a un Hugo, ho hem de tenir clar. Per sobre dels Hugo, en prestigi, no sé si hi ha gaire res, Perquè ha guanyat el premi a millor història gràfica. Hi ha un altre gran premi que és el Will Eisner, però els Eisner estan encarats d'una altra manera. Guanyar un Hugo és, per mi, del prestigi d'un Òscar per al món de les pel·lícules, ¿vale? I potser millor, perquè així com els Oscars de l'Acadèmia de Hollywood han perdut prestigi, els Hugo en el món del còmic encara s'aguanten i s'aguanten molt bé. Sí que hi ha hagut històries, algunes històries rares els últims anys, però en principi el prestigi del premi està garantit. Doncs molt bona notícia. I encara em fa més gràcia perquè tu ja l'havies estat parlant i defensant i el vas recomanar. Sí, inclús li vaig recomanar a la Mercè, se'l va llegir i li va agradar. Ella no és gaire de superherois, segons quines històries ella no li va gaire perquè no ho coneix i no s'ha de llegir molta cosa per poder entendre segons quin còmic i a ella li va agradar.
No, no, mira, director, Pau, és que és això, així és com els Oscars s'han autosuïcidat, per dir alguna cosa, en quant a prestigi, en el món del còmic els Hugos i els Eisners continuen sent uns galardons molt, molt, molt importants i apreciats. Per cert, Pau, ja que estàs aquí, molt bon directe ahir. Parlar a Hora de Drac sempre és bé. Em va encantar. Sí, Pau, tira el link del teu canal, si pots, que no sé si estàs en condicions de fer-ho, i us recomanem molt el programa que va fer ahir, perquè poder comentar la pel·lícula aquesta que han estrenat de Bola de Drac amb aquella companyia, que aquell nano que ell diu que és el seu padawan, hòstia, es nota que tenen dues visions molt diferents en certs aspectes de lo que és el tema, però que tots dos saben molt bé de lo que estan parlant i et dona un altre punt de vista a l'hora de valorar la pel·lícula. Ha sortit? Sí, perdó. Sí, no, estava comprovant que el bot no hagués capat el link. Sí, ha sortit en el xat. Vale. Pues res, això, que molt recomanable el programa que vau fer i també em va agradar molt. Vaig aguantar tot el que vaig poder fins que vaig quedar cao. Se'm va fer tard. Vale, pues el que són notícies de DC em sembla que més o menys ja ho tenim llest, no? Vaig a repassar, però crec que sí. Bueno, ahir es complien 26 anys de l'estrena als Estats Units de la sèrie animada de Superman. O sigui, la recordo molt de petit de veure-la. Que jo me recordo de llogar cintes de VHS al videoclub de Superman. Sí, perquè la sèrie animada. A mi el tema del passe per televisió se m'escapaven quasi tots els capítols i quan no els podia programar per l'UVHS a casa dels pares, jo també havia llogat capítols al videoclub, que anava encara hi havia el videoclub Girona, tio, que era on te'ls trobava. Podies llogar d'aquestes, podia llogar els capítols de la sèrie de Flash, la de Life, la de Carn i Ossos, que sí, jo ho vaig descobrir en Mark Hamill amb aquestes cintes de lloguer fent del personatge aquell a la sèrie Flash. I fins i tot capítols de la de Batman. El Richter, sí, doncs els capítols de Batman... Batman sí que la mirava a la tele, perquè la feien a TV2, crec que era, i Batman sí que la mirava d'això. Superman sí que, no sé, quan la feien havia vist algun capítol suelto, però la majoria els havia vist per llogant les cintes al videoclub. Eren dues sèries molt bones. Es pot saber de quin any? Jo no tinc cap problema. Jo sóc del 73. Jo del 81. Dani és més jovenet. Aquí només et beneixen si poses emoticones. Home, tio, tinc el bot lligat amb corretja curta. Ho dius perquè semblen més joves, que sí? Però heu vist quins emoticonos més xulos que tenim? Va, mira. Mira. Aprofita que tu no et pots expulsar. Exacte. Curiositat malaltissa. No, cap problema. No passa res, sí, exacte. Jo no tinc cap problema. Jo tinc l'esperit de... Faig el mateix que quan tenia 20 anys, o sigui. Exacte. No. Jugo a videojocs, miro sèries, pel·lis, llegir còmics, faig pràcticament el mateix que quan tenia 20 anys. El meu problema és que jo no assumeixo l'edat física que tinc. No. I a vegades la Mercè em diu, és que ja tens 40 anys. I què? Tu que ja ets vell? Dic, jo, mentre jugui la Play i continuï llegint còmics, jo sóc jove. Punto. L'actitud hi fa molt. Aguantarem molts de segles així, Dani. Tu ho tinc clar. Anirem fent els canvis de tecnologia que calguin per anar explicant les coses que ens agraden. Bueno, doncs... Ara sí, no? Que totes les que m'havies dit ja les has dit. Sí. Vale. Crec que... Bueno, hi havia el cartell aquell amb totes les estrenes de les pel·lis de DC. Vale, doncs va, ho finiquitem amb aquella. El busco. Sí, estava una mica més avall. Aquí. Doncs... Si no se'n mou cap. Si no canvia res, de moment les dates d'estrena són aquestes. Tenim el 21 d'octubre d'aquest any. Black Adam és l'única que ha aguantat. Shazam va saltar de finals d'any
que s'estrenava juntament amb Avatar, a agafar la data que tenia Aquaman, que és el 17 de març. La que se suposa que no s'ha mogut és The Flash, No, el de moment no 23 s'ha de dit juny. res. Però bueno, tenen temps de tornar-la a moure. La que tothom patia després de l'1 de Batgirl, que li quedaven 4 dies, és Blue Beetle i encara aguanta en la data de 18 d'agost. Aquaman va saltar al 25 de desembre de l'any que ve. Tela amb el retras aquesta. Riu-te'n tu de la de The Flash, eh? Al final amb Aquaman també déu-n'hi-do. I el Joker s'ha plantejat el 4 d'octubre del 24 com a data d'estrena. Bueno, però encara no s'ha començat ni a rodar, vull dir, aquesta... Quan vaig anar a veure la pel·li de Bola de Drac, em van posar el tràiler de Black Adam. Jo també. Vam anar-hi amb la Mercè i amb els nens i vam veure el tràiler de Black Adam i de Black Panther. I qui t'agrada més? El de Black Adam és que em van posar l'altre, és que no m'agrada gaire. Em va agradar més l'últim, em sembla que l'últim que era més seriós. Què van posar? El de l'escena d'Astèrix? Sí. El del cop de... En sèrio? I aquell no m'agrada gaire. Van posar aquell. I de Black Panther No, a mi aquell tràiler no m'agrada. El de Black Panther està bé. No sí, em va agradar gens. Això és el que dic jo. Aviam, ja veurem. A mi em van posar Avatar 2 i Black Adam. Ah, bueno, no, Avatar 2 també. O sigui, va haver el de... Avatar? No, Avatar me'n confong amb l'últim que vam anar. No, Avatar no. Black Adam i d'això. I Black Panther. Vale. Doncs, de moment, les properes estrenes de DC es queden focalitzades en aquestes 6 pel·lícules. Ja veurem si no hi ha algun canvi més. The Rock fent de gladiador a Star Trek Voyager? Sí. Hòstia, no ho sabia. Sí, amb cabell, eh? Encara portava cabell. Mira, te la puc buscar, eh? No cal, no m'ho crec. Tothom que vol ser algú a la vida o mira Star Trek o passa per les sèries de Star Trek. És clar, no? És una de les veritats de la vida. No. Star Wars, Star Wars, Star Wars. Vinga, hombre. Aviam. Lo vas a flipar, eh? Això quan fa? Fa bastant, no? Sí. Té, mira. Mira quina caracterització portava. Hòstia. Això què és? Dels 90, com a mínim? Principis dels 90? No sé quan es va emetre aquest capítol. No sé. Ui, Pau. Ui, Pau. Ho penjaré tot. Star Trek és un rotllo i Star Wars és millor, però no estàs... Llest per aquesta conversa. Llest per aquesta conversa. No ho estic. Espera, aviam, Twitch, expulsar, Pau León... Què fas? Expulsar-lo, tio. Aviam. Este subtender... Diu que és broma, és broma. Para, diu, para. Vale. Mira, ja ho fa el bot. Ja ho fa el bot per tu. Bueno. Que només ha expulsat l'Adrian, fins ara. Sí. Bueno, va, pues... Però sempre torna, Què t'assembla si... Hòstia, no puc carregar la careta. Bueno, és igual. Tirarem la de l'anunci, vale? És una versió beta de la careta. Aviam si... Punyetes. Tens les notícies a punt, tu, Dani? Sí. Perquè haig de carregar el vídeo directe, que vull que surti el vídeo. Un moment, Vale. Aquesta tarda volia fer moltes coses i que no he dit res de Star Trek. No m'he trobat molt bé i... Aviam. En Cinestrat no em diguis que tu... Hòstia, és igual. Esteu tots equivocats. Jo ho tinc clar i ja està. Pues va. Ho posem com si fos la careta, vale?
I en prepararé una. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds when I was sleeping. That was planted in my brain. Still Ara sí m'agrada, Pau. in the sound of silence. Doncs va. La careta més llarga que el franquisme. És que no tinc la careta preparada, punyeta, és que no l'he pogut pujar. He posat el vídeo amb la que anunciàvem que tindríem aquesta nova secció i de moment amb això ja ens apanyarem. Doncs tens alguna novetat? Bueno, una ja es va a mig dir, i és que Netflix ha arribat a un acord amb una de les productores d'anime i sobretot per animes clàssics que s'aniran estrenant ja a Netflix. Alguns ja s'han estrenat, com Hunter x Hunter, Claymore, i l'altre no el conec perquè no l'he vist. L'altre no recordo el nom perquè aquest no l'he vist. Però Claymore i Hunter x Hunter ja han arribat. I han d'arribar 2 pel·lícules de Death Note, la sèrie de Nana, Hajime no Ippo, que és un manga de boxa, que està molt bé, i Monster, que hi haurà gent que poder ja el conegui, que quan es feia anime en català aquí era un dels que es passava per TV3 en català, Monster. Estava molt bé. És un seinen que són més seriosos, una història més adulta, que era d'assassinats i... Hòstia, estava molt bé, Monster. La gent que l'ha vist li sol agradar molt. Sí, això en Dani ens ho va I explicar. un dels altres que entraran és que ficaran Berserk, no se sap quan, perquè se n'aniran estrenant mica en mica. De moment ja et dic que n'han estrenat 3 o 4 ja, d'aquests animes que s'han anunciat que aniran posant. Un d'ells serà Berserk, no serà en quin moment, i Hunter x Hunter, que ja s'ha estrenat. Aquesta és una que bueno, ja es va anunciar, crec que va ser la setmana passada o l'altra, ja, que ja hi havia l'anunci d'això. Allò que penja, allò que penja... M'he anat a la dutxa i ara no em porto, ara hauria de buscar. Una cosa que penja. Vols que t'ensenyi una cosa que penja, Miqui Batlle? Deixa-m'ho estar, que això ja... Una altra de les notícies que tenim és que un manga i una manga anime que es diu Chainsaw Man, que ara es va anunciar no fa gaire que farien un anime, que s'estrenarà ara a l'octubre. El manga ja ha començat a editar-se aquí a Espanya. De moment, crec que hi havia ja 7 o 8 mangas, tomos manga editats aquí a Espanya, en castellà. I aquesta setmana, si no aquesta setmana o ara la que ve, es començarà a editar, o a principis d'octubre, no sé quan era, es començarà a editar en català. Chainsaw Man. Sí. Últimament, bueno, n'hi ha alguns que estan. Estava buscant la... Aquesta és l'imatge perquè s'estrenarà l'anime ara l'11 d'octubre. Crec que s'estrena a Crunchyroll. Em sembla que va estrenar Crunchyroll, una plataforma d'anime. I, bueno, més que res l'he posat per això, perquè com que hi haurà manga també en català, mangas n'hi ha uns quants que ara últimament s'estan editant tant en català com en castellà, cosa que semblava que costava una mica ara. Hi havia Bola de Drac, que s'editen els dos, Doctor Slump es va editar ara no fa gaire en català, Tokyo Revengers, que també va començar no fa gaire. Al final, mira, al final he caigut jo també, Què? Doctor Slump. Sí, en català. Doctor Slump. És que aquesta l'haig de tenir. La Mercè no suporta, no suporta aquesta sèrie. A mi m'encanta. Perquè la Mercè no en té ni idea. El Doctor Slump, les calcetes de la senyoreta Yamabuki i en Senbei són lo más.
Sí, Jujutsu Kaisen també no l'estic fent, Mercè. Ni en català ni en castellà, de moment. Estic mirant només l'anime, de moment, de Jujutsu. Oh, és que no em dóna la vida per tot. Ojo, cuidado, com diu en Pau, amb criticar coses que han marcat una generació. Mira, aquest debat el van tenir amb en Pau, amb el comentar-lo de la pel·li ahir, i em va agradar molt aquelles enquestes que va estar tirant per Twitter. Que en ell li va sorprendre el resultat d'alguna d'elles, perquè quan va dir quin és el manga que us ha marcat més i tal, el manga o l'anime, no recordo quina era la pregunta. I em sembla que va guanyar One Piece, Sí. deixant Bola de Drac enrere i deixant altres coses. A mi, jo ho he dit sempre, a mi les que me varen marcar van ser el Capità Harlock i el Doctor Slump. El que passa que jo he viscut tot el boom de Bola de Drac, que em va agradar moltíssim. I fins la saga d'en Cèrula, jo la trobo espectacular. No, jo fins la de Bu. Jo fins la de Bu te la compro sencera. La de Jo, Bu també. mira, mentre va estar retransmetent Bola de Drac, des de que va començar, que jo crec que la vaig enganxar, no recordo si tenia 10, 11 o 12 anys, des de que va començar, o 13, no me'n recordo ara. Des del primer dia que la van començar, i ha estat 15 anys retransmetent-se tant en català com en castellà. Mentre feien Bola de Drac a la tele, jo la vaig estar mirant, em sembla que eren 15-16 anys, vaig estar comptant, mirant-la sempre, de principi a final, sempre que podia, i no me'n canso mai. A més, ara últimament amb els nens estem mirant, els estic enxufant Bola de Drac, les pel·lis, la sèrie en català, vull dir, vam anar al cinema a veure aquesta última amb els nens, vull dir... Volem això bueno, quina t'ha marcat més? Bueno, aviam, One Piece també és molt mítica, tant com Bola de Drac. El que passa és que Bola de Drac, el que va suposar Bola de Drac, el fenomen que va suposar al món, no només aquí a Espanya, no hi haurà cap sèrie que ho torni a fer. Que hi ha sèries millors, sens dubte. Això segur. Però el que ha fet Bola de Drac no ho tornarà a fer cap sèrie mai. Pues suposo que no. Però jo no m'ho puc aguantar de fer un petit homenatge al meu anime preferit. I mira que m'agrada molt Naruto. Mira, pues molt... Ah, vale. Dic, serà que Naruto... Director frustrat. Et pots posar dret a davant de la pantalla? Jo ho faré, si puc. Perquè ara... Sí, ja sé què és. Ja sé què és. Mira, ara t'explicaré una cosa. Això era una bestialitat. Nostra llibertat en la terra o en la mar, quan al firmament amb la nau que me la sé tota, tio. lluitaré jo en busca de pau. Hòstia, puta pau. En la bandera jo, la calavera cruel, per així indica bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta. Mira, pell de gallina, pell de gallina. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. Mira, t'explicaré una cosa relacionada Això amb és Capità Harlock. un anime... Jo m'encantava. Capità Harlock estava enganxadíssim. Fuà. I recordo que la mirava cada dia a la tarda, quan arribava del col·le. La mirava, no sé si recordo, em sembla que la feien a les 7, crec que eren. A les 6 i mitja o a les 7, no recordo ara. 18:30. En català. Veus? Sí, acabava a les 7, o sigui, començava a les 6 i mitja i acabava a les 7. Vale. I va haver un dia que no la van fer i va començar una sèrie que es deia Bola de Drac. I jo em vaig emprenyar tant, i jo dic, què és aquesta merda? No vaig fer Capità Harlock per aquesta merda. Em vaig emprenyar tant, però tant, fins que llavors va començar el primer capítol. Llavors ja, enganxadíssim, ja va ser, com va començar Bola de Drac, allò va ser bestial. Però jo el primer dia em vaig estar, emprenyadíssim, quan em van treure Capità Harlock. Que total, varen passar 24 capítols que arribava el primer torneig de les arts marcials i la van tallar. Que després, quan la varen continuar... Perquè havien comprat els capítols que havien comprat perquè ho van fer per emplenar.
que jo ja els havia vist, aquells capítols, perquè jo anava a casa dels meus cosins que l'enganxaven al canal En francès. francès. A França la feien, van començar abans i anaven més avançats. Jo això ho havia fet més endavant amb la saga de Z, amb la de Cèl·lula. Tenia un cosí que vivia a França i em passava capítols gravats en VHS, me'ls passava en francès. No m'enterava quasi de res, de moltes coses, però, ui, jo m'encantava quan em passava capítols gravats. Té la veu del prota de Stargate en català. Et refereixes al coronel O'Neill en el doblatge en català? Pues saps que no hi havia caigut? A vegades ho mires i dius, hòstia, em sona la veu i a vegades o no hi caus. Bueno, és que per mi és la veu d'en Harlock, no la de l'O'Neill. Comencem per aquí, saps? És que jo la tinc associada en l'anime, aquesta veu. Doncs jo és un anime que l'he vist mogollon de vegades i cada vegada que la veig m'encanta igual que la primera, perquè és una cosa espectacular. Jo suposo que és aquella cosa que t'ha cremat les retines quan ho has vist. Amb els del Far Friki, quan estàvem en confinament, quan van fer el dia de l'orgull friki, van preguntar quina era aquella cosa més estranya o més rara que havies fet i jo els hi vaig explicar que jo, en el taller del meu pare, en el banc d'eines, jo em vaig acabar muntant la meva pròpia Arcàdia, amb peces de fusta, claus i amb el que vaig poder. Petit, era el meu somni tenir una Arcàdia. N'havia vist, però valia una pasta. Bueno, jo conec un del grup de Cagua de Girona, que tenen el local allà a Salt, em va ensenyar la seva Arcàdia i és per caure de culs a terra. A més, imagina't el que és de Harlock, aquell home, que així és com la majoria de la gent té les figures exposades. Ell la té amb una urna de vidre. Això crec que ja ho vam comentar un dia i aquest comentari d'en Bernay crec que ja l'havia dit. Que li havia dit molt malament. Agafa i munta-la. Sí, crec que ja em sona que ja ho va dir fa temps, eh? Si no va ser ell, algú més. Sí, va ser ell. Poder sí va ser ell. Segur. Doncs... Exacte, tu porta-la i jo ja te la munto. Poder no la tornes a veure més. Abans t'has referit a un manga o un anime, no sé si era una cosa o l'altra, se m'ha escapat el comentari, que el conec. Sí, el Black Beaver aquest sé el que és, però no és dels meus preferits. Això també t'ho dic. El què? No m'ha passat. Quin comentari? Beaver Black. Que cabron. Això, Beaver Black. Doncs sí, sé el que és. Vale? Jo també. Vale. Se m'havia escapat el comentari. Però jo tenia tots els VHS de manga films d'Urotsuki Doji, també, Hòstia, era molt mítica, Urotsuki Doji. Ja, mítica perquè va ser el que va arribar aquí en aquells temps. Que jo he tingut la meva època de manga i d'anime i tinc bastant de material. Tu alguna cosa ja l'has vist, Dani. Jo és que no he parat mai, inclús ja ho he dit, hi ha temporades que només he estat en manga i anime. Aquella època que hi havia Venus Wars, El puño de l'estrella del norte, el 3x3 ojos, Ranma... jo pillava tot el que sortia. Sí. Urotsuki Doji. I col·leccions que sortissin amb VHS o després amb DVD o... Crayman, gran història. Grey, gran història. Alita, primera i segona part. Tinc un piló. I Alita l'havien fet en català, la sèrie animada, Jo l'havia vist en català. Doncs aquesta em sap greu no haver-la vist en català. Jo l'havia vist al 33, fa molt de temps, al principi de tot. I saps aquella sèrie... el Perfect Blue? Jo aquesta la vaig veure amb estrena al cinema. Molta gent l'ha rajat i a mi em va agradar, Ghost in the Shell, exacte. La primera, la segona no la mireu. Vale. La segona és un toston. Saps aquella sèrie que van treure a Netflix que és de dos grans imperis, un que és d'un estat totalitari i l'altre és com una mena de república que s'enfronten pel control dels planetes. Hi ha tota una temporada. Doncs a TV3... Vale, sí, ja me n'havies parlat, sí, és veritat. Que no recordo el nom. Sí, m'ho vas haver de buscar també un dia. Herois de la Galàxia, sí senyor Bernae. Doncs Herois de la Galàxia havien passat una pel·li en el 33. Brutal. No m'ho havies dit. Quan jo vaig veure l'anime a Netflix
I dic, però si aquesta història jo ja l'he vista, però no era tan llarga. I era la versió antiga. I Bubble Crisis, Project Taco, també els he vist. Segurament per culpa del boom del manga i de l'anime, segurament gràcies, aquí a Catalunya, sobretot gràcies al 33 i al K3, que van comprar llicències, van fer Què diu infinitats de aquest? sèries, Avui m'està buscant la ara boca. ara no les poden comprar. Que Akira està sobrevalorada? Però xaval, tio, mira que te tinc molt de respecte, però t'estàs passant, avui. Tinc 3 o 4 edicions de la pel·li d'Akira. Tio, aquesta en DVD, en Blu-ray, l'edició passada en Blu-ray, no sé. Em vaig veure una altra que dic especial amb... O sigui, amb 4 que dic, que ja no, ja tinc 3 o 4 o 5 edicions de... Madre mia. Evangelion també, Cowboy Bebop, aquesta la tinc pendent jo. Tothom me n'ha parlat meravelles i jo aquesta la tinc pendent. Scaflowne, el que no hagi vist, la recomano molt, la sèrie Scaflowne també està molt bé. Molt bona. Pues... No sé si tens alguna altra notícia, que ens hem anat aquí ara... Sí, una de les notícies bomba que hi va haver aquest estiu, de notícies importants que hi van haver aquest any relacionades amb manga i anime, era la tornada de Hunter x Hunter, que és una altra sèrie que s'ha parat infinitat de vegades i hi ha hagut parons de 2, 3, 4 anys de parades sense capítol de manga. I el problema d'això, de les parades aquestes, és que si el manga no avança, l'anime no pot continuar. I això és el que va passar. I van fer un anime en els 80 i pico, crec que era, al principi dels 90, crec que va ser. I ara després n'hi va haver un altre, que el que vulgui veure és el que s'està penjant ara, que crec que van comprar 40, no sé si recordo malament, no sé si són 36 o 48 capítols, que és el que s'ha posat ara a Netflix, que n'hi ha 149 o 152, ara no recordo bé quants són el total de capítols, que aquests sí que estan tots a Crunchyroll. I és que van dir que continuava, aquest estiu va ser una de les notícies bombes que hi havia, perquè crec que portaven quasi 5 anys parada a Hunter x Hunter. I ara deien que el següent tomo estava ja llest, que està a punt de sortir. Una altres notícies així importants relacionades amb manga i anime. Això del manga i l'anime és un problema, perquè va passar amb Naruto, ha passat amb One Piece, ha passat amb totes les grans sagues, que han de fer en l'anime, han de fotre capítols de relleno perquè atrapen el paper. Això sol passar perquè quan un manga té èxit, corren molt ràpid a treure un anime, quan és popular, per treure-li la màxima rendibilitat en aquest manga. I els atrapen. I què passa? Que l'anime, un capítol d'anime sol abarcar més d'un capítol del que és el manga. O sol sortir molt més... O sigui, clar, un capítol podria agrupar 2 o 3 capítols del que és el manga. O 2 i mig, bueno, el que sigui. I què sol passar? Que quan porta molt poc temps el manga, l'anime acaba atrapant la història original. Solució! Ara ja no es fa tant, perquè com que ara, clar, abans s'estrenava i feies capítol de l'1 al 300, com s'ha fet sempre amb Bola de Drac, amb tota la resta. Ara el que estan fent molt, sobretot perquè no passi això, és fer-ho per temporades. 10, 12, 20 capítols, el que sigui la temporada, s'acaben, fins l'any que ve ja no tens la següent. Llavors ja tens un marge molt més gran perquè deixar avançar el... I no foten tant de capítol de relleno, perquè en Naruto... Naruto va ser exagerat. És desesperant. En One Piece es veu que ho han treballat millor. No, en One Piece és diferent, perquè One Piece no hi ha hagut gaires parades, hi ha hagut les parades quan és una festa, quan és un... Hi ha hagut descansos, hi ha hagut d'això. Ha sortit sempre, crec que ara es complien, si recordo, si els 25 o els 30 anys de... Crec que eren 30 de One Piece i porta 1.000, ara no recordo si eren 1.080 de manga i 1.030 s'ha d'estrenar, 1.032, 1.033 d'anime. Vale, no, que I One Piece sí que és de les que s'estrenen, és el que et dic, aquesta sí que no va per temporades, que jo, hòstia, algunes d'aquestes estrenes així per temporades, ara dius, clar, abans tenies el capítol per setmana i ara t'has d'esperar un any sencer a continuar mirant. Sí, mira, la part bona que no et menges el relleno. Exacte. El que deies tu de les temporades. Toei Animation és la que fa One Piece, exacte. Però One Piece és de les poques que té molt poc relleno i el poc relleno que té sol ser bastant bo.
que hi ha hagut sèries com One Piece, com Naruto, Hòstia, però... que el Naruto, la primera part, el que és Naruto de petit, va tindre, crec que eren 100 i poc capítols només de relleno. Aquell company d'en Pau, el de I Nintendo el de Shippuden uns altres tants. ahir explicava que a One Piece hi ha aquella versió que sobre els 1.000 capítols hi ha una versió retallada que amb 600 i 700 perquè, tens la història. perquè llavors els capítols, clar, t'hi foten, amplien, allarguen, et foten, clar, recordatoris de coses del passat, coses que en el manga poder no et surten. Però el que és sagues de relleno solen ser curtes i solen estar bastant bé. Amb Naruto, ja et dic, Naruto... van fotre, per deixar avançar el manga, van fotre 100 capítols tots seguits de relleno, de Naruto, que eren del 100 i alguna cosa abans del Shippuden. Bona Van nit, fotre 100 Adrielíssimos. capítols i pico. I una de les altres que hi va haver una notícia bomba és la tornada de Bleach, que és un anime que també el va matar el relleno. I ara tornava perquè van parar... Bleach l'havia començat i em va avorrir, tio. Hòstia, doncs a mi m'encantava, eh? Ja, però... Molt bona, eh? Sí, la vaig començar i m'agradava i... No sé, hi va haver un moment que vaig perdre... La primera saga és boníssima. La primera saga és boníssima. El que passa és que llavors l'anime, el relleno el van matar, perquè era relleno molt dolent, que tallava un combat de pel mig, que llavors els protagonistes estaven en un altre lloc, o fotien coses que no tenien sentit i van matar la sèrie. I es va tallar l'anime perquè ja no tenia èxit i va decaure molt. I van deixar per fer l'última saga del manga, per fer, i ara és el que aquest any s'ha d'estrenar la nova temporada amb l'última saga. Bona nit, Pau, merci per passar-te. Pues, i ja el de fer per temporades ho trobo bé, perquè no sé si ha sigut la Mercè, ha dit que així ajuda a mantenir la qualitat de l'animació. També és veritat. També hi havia aquells capítols allargats excessivament de Bola de Drac, que al final era un copia-pega d'aquells plànols generals que no hi havia manera d'avançar en el combat. Sí, si allargues les coses en criteri i en qualitat, vale, però allargar per allargar no. El que dèiem de Naruto, amb molta facilitat tu pots trobar a mogollon de puestos el de la guia de veure la història sense els capítols de relleno. Jo sempre, algú que em diu de mirar Naruto, sigui la sèrie que sigui, els hi dic, mireu sobretot a això, com es diu, com es diu, la pàgina aquesta on te busques informació de totes a la Viquipèdia, agafes, llista d'episodis, i allà hi ha un apartat on et fica què és original, o sigui, què és inventat, o si no et posa al costat, correspon al capítol tal i tal i tal del manga. I allà saps si és relleno o si et fica que és original, és inventat només per l'anime. I jo dic, mira els capítols que són relleno i te'ls saltes tots. Sí, perquè a més no t'espatlla la història, saltar-t'ho. No. Jo ho recomano sempre, sèries aquestes així, saltar-te tot el relleno, tot el que puguis, te'l saltes. Menys de One Piece. De One Piece, ja et dic, jo... I el de la temporada, són 3 temporades més. Attack on Titans. Attack on Titans, a mi m'agradava molt al principi. L'he intentat continuar. Jo l'he deixat. I mira que m'agradava, tio. M'agradava molt. El que passa que l'anime, les adaptacions a live action no m'han agradat. No té res a veure. Les live action a mi tampoc no m'han agradat. És de les poques d'aquestes que dèiem, d'adaptacions que dèiem que havíem fet a Japó. A mi és de les que no m'han agradat. Les d'Ataque a los Titanes. I l'anime m'ha passat igual. Al final m'he acabat desenganxant i les últimes temporades ja no les he ni vist. Algun dia quan estigui acabat poder ho miraré. No sé. Attack on Titans et diré... Mira, és una anècdota. La vaig descobrir que en un d'aquests canals de la TDT feien una marató de 24 hores. I no vulguis saber les hores que me vaig tirar perquè me va flipar un piló la història, tio. I fins que vaig dir ja no puc més. I després ja la vaig intentar recuperar, però on vaig poder ja la vaig poder continuar. Però... Això és el que passa, Pau, quan et canvien coses, perquè es veu que amb Ataque a los Titanes han canviat bastanta cosa.
Aquesta és l'altra. Perquè al manga sí que la gent em diu que està molt bé, però jo el que és l'anime, a partir de la segona, tio, no. Jo vaig deixar l'episodi 5 just quan passa alguna impactant. Vale. Suposo que... Ja, Jo la em sembla primera que temporada la vaig veure sencera i a mi em va agradar. la primera a mi em va agradar molt. La primera. Després ja vaig començar a veure la segona i em sembla que ja ho vaig deixar. Lo del canvi d'estudi d'animació va influir molt, perquè Bueno, ha les passat diverses escenes- vegades en diversos animes, això. sí, però Attack on Titans, la seva part d'acció, quan fan els salts amb els aparells aquells, va canviar la manera. Saps el que vull dir? Quan van amb aquells Ja. aparells que porten els propulsors de gas i van saltant d'una fatxada a l'altra, hòstia, funcionava de puta mare al principi i Això va després passar t'has d'acostumar a la manera nova de fer-ho i no em va agradar. amb One Punch Man, va passar la primera temporada, l'animació és bestial, guapíssima. La segona temporada van canviar d'estudi i va decaure molt, l'estil de dibuix era diferent, l'estil d'animació i això. I ara, bueno, s'ha d'estrenar la tercera temporada i què tal. Hi ha molt de CGI avui dia. És que per treure els capítols al ritme que el treuen, o apliquen tècniques informàtiques o no tenen collons de fer-ho, ja t'ho dic ara, És que és impossible. És Per molt que tinguis One Punch Man és bestial. No l'he vist, aquesta. Hòstia, jo faig el manga i l'anime, m'agrada molt. Aquesta no És de, estic... és de superherois. Sí, sé quina és, la del tio aquell que va amb el pijama groc. Sí. Sí, sí, El nen calvo, no? Que Sí. d'un cop de puny se'ls apeta Saitama. tots. Sí. Vale. És bestial, No, aquesta no... Vaig veure algun capítol suelto i tal, però clar, no sabia d'on te baixaven les coses i no hi vaig entrar. Doncs no sé, tens alguna cosa més a comentar del tema? No, més o menys ja em sembla que ja estava. Vale, pues... Jo crec que ho deixaria aquí. Us recordem, gent, que tenim un parell de coses en les que ens han convidat a participar. Saló del manga, diu. Saló del Sí, manga, sí, és la veritat. notícia que ha sortit, suposo, de les entrades, suposo. Que les del dissabte s'han esgotat ja. Molt han tardat, perquè l'any passat, bueno, clar, ja portaven 2 anys sense fer-ne, l'any passat es van esgotar la primera setmana, Volem un cosplay de Saitama. Home, no vaig de Batman, aniré de Saitama, saps? Què hi volies anar dissabte, Pau? No tens entrades? Doncs ja vas tard, Perquè hem penjat el cartellet de Sold Out. Bona nit, noi. Les de dissabte s'han esgotat ja. Sí, suposo que eren divendres i diumenge. Quines dates són el manga, al final? Crec que era pel pont del 8 de desembre, si no recordo malament. Vale. Doncs abans ens han preguntat si iríem al Girocòmic. Sí, aquí anirem. De fet, Mira, ens hem del pogut... 8 a l'11 de desembre. En Dani i jo ens hem pogut acreditar per poder entrar. Intentarem fer alguna cosa des dels nostres mitjans. Primer hem de solucionar el tema d'horaris i la família i en collons ho coordinem. Perquè aquesta és l'altra. Sí. Vale? La veritat és que no he tingut massa temps de mirar què hi fan. M'haig d'estudiar una mica el programa i a veure com ens ho coordinem i a veure quines possibilitats tenim de si podem gravar alguna cosa en allà, ni que sigui l'ambient, a veure què fem. No ho sé, encara hem d'estudiar tota la història. Recordeu que aquest cap de setmana que ve, no l'altre, és normal que hi sigui el cartell en Batman. El dia 17 és el Batman Day. Estarem a Can Francho. Aviam si trobo el cartellet. Sí, a la Bookman. Pel Batman Day. Sí, per mi és Can Francho i ja m'equivoco, aviam. Cosetes que us hem d'explicar, aviam. El dia 17 estem a la Bookman fent-lo del Batman Day. Hòstia, no tinc la foto. Aquí. Aviam si us ho puc ensenyar.
Hòstia, que cada vegada que comparteixo el vídeo em fa saltar lo de la pantalla. A veure. Ep, què he fet ara? Home, esperem que no. Sinistrat. Què ha passat? Ara. Doncs el Batman Day a la Bookman serà el dissabte dia 17 i serà a 2:45 de la tarda. Farem el programa en directe des d'allà. Sí, ara sí que ho veig, veus? El cartell està equivocat, que posa 17 d'abril i és 17 de Sí, setembre. hòstia, és el vell aquest. Sí. És 17 de setembre, perdó. Sí, no, sí, m'ha El enviat el nou. primer que vam posar, sí, que és aquest. Hem de recordar que va patir un intent de robatori i ens va passar el cartell i no se'n va donar compte d'aquesta rata. El cartell ja està corregit, les coses noves que hem anat penjant, això ja està corregit, això d'aquí del 17 d'abril. Més greu que en Franxo equivocar-se no li ha sabut a ningú. O sigui que li hem de disculpar, va tenir un dia molt dolent, pobre home. Sí, el dia que ens ho va passar és el dia que va tindre el sí, problema a la botiga, que li El van dia que li van rebentar la porta i tota la història. Doncs el dissabte 17 estem aquí i ara us busco l'altre, que és la del cap de setmana següent, que estarem en el Soc Friqui, Soc Cultura, que és aquest d'aquí. Estarem a la Rambla Nova, és el dia 24, i estarem de les 3 a les 4 de la tarda fent una presentació. Parlarem sobre la Trinitat de DC, obres imprescindibles i el seu pas per la gran pantalla. Tenim una horeta, vull dir que tampoc ens podem esplaiar massa. Intentarem donar les pautes bàsiques per poder descobrir els personatges en les obres imprescindibles i com s'ha aprofitat aquest material per veure la versió que hem vist en el cinema. Creiem que és una xerrada interessant per poder descobrir una mica doncs, els 3 personatges punta de llança de la casa. En Carlos, el que està al darrere de tot això, té unes ganes tremendes de que anem a explicar aquestes coses, o sigui que nosaltres encantats hi anirem. Intentarem, la Mercè intentarà poder gravar el programa perquè, a diferència del Batman Day, que sí que tindrem les facilitats per poder fer fins i tot el programa en directe des d'allà, com que això és a dalt d'un escenari, hem de veure ja com solucionem el tema de poder-ho gravar per després, ni que sigui penjar-ho pel YouTube o el que sigui. Alguna solució trobarem. El que ens fa patir, a mi em fa patir especialment, és l'àudio, perquè gravar l'àudio així a l'aire lliure pot ser complicat. Haurem de veure ja com solucionem el tema del soroll d'ambient. Però, de tot se n'aprèn. Igual ens queda fet un xurro i de tot se n'acaba aprenent. O sigui que ho farem el millor que podrem. I a la que puguem lligar una data, prepararem l'especial primer aniversari, que estem rebent molt de material, missatges que ens han enviat. Hi ha alguns que són molt catxondos, molt divertits. I una altra cosa que també estem recollint material, a la gent que coneixem que tenen col·leccions de figures que són interessants per ensenyar, ens estan enviant fotos i vídeos de les seves col·leccions de figures particulars i farem un especial col·leccionisme i serà, jo crec que, mira, com diu en Pau, serà l'hòstia. Aprofitant la seva paraula. Quan puguis, Pau. Se n'acaba de recordar. Sí, quan puguis, que tens un parell de figures que jo sé que podem ensenyar, que són xules. I figures... Bueno, em sembla que tenia l'edició especial, crec que d'algun dels Arkhams, crec. Sí, però n'hi havia alguna que no estava amb massa... Bueno, ja, el que pugui ensenyar ja ens ho ensenyarà. Sí, bueno, el que vulgui, el que ell cregui. I ara se m'ha anat el fil. De l'Injustice. Que cabron. Això, de les altres novetats que estem preparant per que és aquesta següent temporada, tenim aquelles píldores que ens irà gravant en Darth Segador sobre Star Wars. Seran vídeos enllaunats que podrem tirar aquí, de curta durada. I estem preparant també, haig de trobar la data que li encaixi en ell, perquè amb en Nowan farem l'especial sobre Elsie Wars, que no tinc clar jo que amb un especial en fem prou. Ja li vaig dir que ho veig just. Bueno, depèn que vulguem tocar. És que és una gran línia, hi ha grans històries i algunes d'elles es mereixen el seu propi pedestal. Tan sols el Kingdom Come, que és de poder de lo millor que han publicat, és una obra mestra en si mateix. És a dir que hi ha altres grans obres, també.
I algun rato d'aquests ens assentarem amb en Dani i començarem a tractar el tema de la galeria de Villans i altres coses que hem dit que portaríem. Amb això crec que ja tenim una mica el repàs fet. Però ara, últimament, se'ns acumula molt la feina, Tenim moltes coses pendents. Sí. Demà descobrirem la llibreria Giroglífic. És una llibreria que no fa massa que s'ha obert a Girona. Parlarem amb la Marta Canyigaral, que ens vindrà de convidada demà. A part de portar a la llibreria, ha escrit un parell de llibres. És una apassionada del true crime. Resulta que gent que ens segueix en coneix uns quants. O sigui que, saps allò que jo dic a vegades de que tot està connectat? És un altre exemple, ¿vale? La Marta i la seva llibreria. La llibreria a mi em va agradar molt. No és molt gran, però té 2 espais i em sembla que ella demà ja ens ho explicarà, perquè jo crec que té ganes de potenciar el tema de presentacions in situ a la llibreria. Aviam què ens explica demà. I per la setmana següent tenim uns convidats especials. Farem un programa especial en castellà per poder-vos presentar tota una colla de gent. Aviam quants me confirmen que poden venir d'aquest grup, que són els de la Posada. Moltes ganes de que vinguin i riure un rato amb ells, que sempre han tingut molt bon tracte i molt bona relació amb la Cèlia i tots els seus companys. La Mercè és una assídua, cada vegada que es toca el tema de Harry Potter, convidada allà a tractar del tema, i jo crec que ens ho passarem molt bé. Falta la confirmació final, però en principi per la setmana següent ho tenim bastant lligat. I fins aquí. M'he deixat alguna cosa, Dani? No, jo crec que no. No ho sé, ja com que tenim tantes coses pendents ara. Sí, ara anirem encadenant. Sí que tinc ja quasi data confirmada per un especial sobre la bombolla de les plataformes de streaming. També... Doncs aquest li tinc moltes ganes també, Dani, perquè nosaltres, ja ho vaig comentar aquell dia aquí, el tema d'HBO amb Warner el tenim molt calat. Tenim molt controlat el tema i la problemàtica que hi ha i el futur negre que té aquesta plataforma. Ara què dius, HBO? Una de les coses que em sembla que al final no ho hem dit, el del 12 de setembre, crec que era 12 de setembre, s'estrena Supermascotes a HBO Max. Vale. Sí, no ho hem dit. M'ha vingut al cap. Vale. Doncs així és com nosaltres tenim aquesta clitxada. Les altres grans plataformes com Paramount Plus, Sky Showtime... no les tenim aquí. Nosaltres no estem potser tant al cas com Apple TV i coses d'aquestes, però els 2 convidats que espero lligar perquè vinguin ens podran explicar una mica i a veure si entre tots 4, ells 2 i nosaltres 2, podem treure una mica una visió global del que està passant amb les plataformes de streaming. Jo crec que pot ser un tema de conversa molt interessant i entendrem que les coses que estem patint amb HBO, aquí a Espanya, els seguidors de DC, o a nivell mundial, els seguidors de DC, no som els únics que estem passant per un calvari. Vale? Perquè els de Star Trek. Els de Star Trek té a la marinera el que està passant a nivell mundial. Aquestes coses fan molta ràbia quan passen aquestes coses. Quan hi ha alguna que t'agrada... I no és l'única, vale? Jo crec que podrem parlar una mica del que està passant en grans franquícies que queden orfes de plataforma. És tota una altra història. Ara ja sí. Les altres coses ja iran vinguent a mesura que les anem concretant. N'hi ha moltes de penjades. Si les podem anar concretant ni que siguin la meitat, jo crec que no pararem d'aquí fins a jo què sé. Ai, que bé! Doncs va, aviam si hi ha algú per tirar-li una raid. No hi ha en Jaume avui? Que raro. Hòstia, no conec a cap, tio. Aviam. Videoviciats, potser? Aviam si està... Que no estigui fent un host. Discovery és per enterrar-la al desert amb els cartutxos d'ET de... Sí. Pues sí. Sí, sembla que està en directe. Va, doncs li tirarem amb ell, va. Doncs va, fem una raid. Molt bé. No, raid no, raid. I l'ho dit, els que els vulguin vindre a veure Castelló d'Empúries aquesta setmana, a partir de divendres a mitja tarda fins diumenge a la nit, allà estarem. Al Terra de Trobadors. Tiro la careta de despedida i tiro la raid, vale, nois? O sigui que moltes gràcies a tothom. Espero que us hàgiu passat bé i fins la propera. Bona nit. Adéu.